És una festa que congrega molta gent perquè estem molt a prop de diferents barris i evidentment estem també a prop d'altres municipis com el de Gavà. En aquest cas, el punt àlgid o el punt amb més presència és el dissabte a la nit, que és on tenim més presència de públic i la veritat és que ha estat anant molt, molt, molt i molt bé. El diumenge el motiu més important és, bueno, sempre fem l'entrega de premis per la gent gran amb la col·laboració de l'Ajuntament de Viladecans. També fem la nostra sardinada popular, que és un acte que fem sempre el diumenge al matí. Tota la gent que vulgui o que vingui doncs, estan convidats. I evidentment doncs, és també un motiu solidari, perquè aquest any hem convidat a la taula dels desnonaments, hem convidat a entitats solidàries com la plataforma de l'hospital per tal de recollir signatures i hem fet una mica un diumenge solidari. Pensem que les festes de barri són l'oportunitat que té la gent per conèixer-se els uns als altres, per relacionar-vos, per fer truites, perquè he estat a un concurs de truites, per viure junts al barri i per ser comunitat i per construir comunitat i relació.